nuit étoilée, il n'en existe qu'une. Elle n'a pas de prix, elle est faite de lune. Je t'offre, cher spectateur, la clé en poésie. Vinyetes enganxades a la cantonada d'un parabrisa. Blocs de hormigó pertanyen als bancs, com velles ovelles conduïdes a la mort. Nens dòcils que obliguen a seure, la tablet a la mà, en ple malentès, les finestres tancades a una suau brisa. Como hacen los árboles en otoño, derrumbar las presas como el líquido amniótico de un sueño imaginario, que calienta al soñador para seguir soñando sin despertarlo. Mare, de les flors, la més bonica. Com tu, mare, no hi ha res. És passió, és melodia, la flor que mai es macera. Mis ahora habéis cortado mi cuerpo mutilado y mi espíritu acorralado. Y no dejáis que escape, pero a veces, en vuestro hastío, huyo y grito, y yo sería esto. Luego, con el tiempo, me llamáis poeta, y a mi grito, poesía. Bravo. Bravo. Crec que el patx on hem jugat és més gran que la ciutat. Només ho descobrim després de fer-nos grans. Ens adonem que la mida de les coses s'ha de mesurar per la intimitat que tenim amb les coses. Adoro els patinets, medicina va florir, el carrer abuixat, sota els passos dels passeigs, que paraulem fa mal. He guardat el poema a l'abric del meu